Cada cop hi ha hagut una tecnologia d'aquesta categoria ha tingut conseqüències de tota mena, socials, professionals, econòmiques i tal. Quan va arribar la industrialització, o quan va arribar l'electricitat, o quan va arribar qualsevol d'aquestes coses, els primers 2, 3, 4 anys a la seva arribada era impossible vaticinar el que passaria. I ara estem en una situació semblant. Això que estem vivint canviarà sistemes de poder, canviarà sistemes econòmics, canviarà models de negoci, canviarà com triem els que ens representen, canviarà la política, canviarà l'economia, i ara és impossible encara preveure-ho. El que sí que cal ara és tenir l'actitud d'entendre que les condicions d'entorn, no les anècdotes d'un gadget o d'una tonteria, les condicions d'entorn canvien de manera radical. Ara el més habitual és considerar internet en paràmetres de comunicació, comunicació pública, màrqueting, conversa en el mercat, etc. Però la mateixa revolució arriba a tots els altres àmbits funcionals de la companyia. És a dir, que hem d'aprendre a treballar d'una altra manera. Clar. Per exemple, sempre es diu, gràcies a internet, una persona que contracta algú pot investigar a la xarxa i això és rellevant en els processos de selecció de personal. Jo sempre dic, i a la inversa, el candidat també investiga la xarxa sobre el lloc on vol anar a treballar i què n'opinen i què en diuen i tal. I, anècdota. Soc candidat per anar a treballar en una empresa i m'han citat per fer-me una entrevista el dia 4 a les 10 del matí i m'entrevistarà fulano de tal. I googlejo i investigo a qui m'entrevistarà, que resulta que és un apassionat de la nàutica. I jo casualment el dia de l'entrevista vaig fent tot de metàfores nàutiques. Cal trobar el rumb correcte, és important no sé què, això és com arriar les veles i tal. I llavors l'entrevistador queda, oh, quin noi més simpàtic i més maco. I és que jo també he fet servir la informació que havia a la xarxa, no? Vull dir que tots els processos, siguis candidat, siguis seleccionador, siguis metge, siguis malalt, siguis usuari d'una escola, tots els processos són redissenyats. Jo crec que fins ara internet ha sigut bàsicament un canal d'informació i que tothom s'ha preocupat molt d'habilitar sistemes d'informació. Per exemple, TMB sempre ha destacat, vau ser molt ràpids i molt eficients traient apps per iPad, per tablets o per telèfons perquè la gent pogués consultar rutes, com arribar a no sé on i coses d'aquestes. Això que era un sistema d'informació, ara toca fer l'esforç de convertir-ho en un sistema de servei. Les coses també es connecten a internet i les coses també interactuen a internet. Llavors comença a haver-hi informació que no ve d'empresa, comença a haver informació que no ve de persones, comença a haver informació que ve d'objectes. La màquina de vending de l'estació de Sants que t'informa que s'ha quedat sense aigua. O la ronda de dalt que et diu que hi ha cua. O el pàrquing de la plaça de la Catedral que et diu que no hi ha places lliures. O l'autobús que et diu que en aquest moment està a dues cruïlles d'arribar a tu. I en aquest context de xarxes socials, etc., és una bona manera de segmentar bases de dades i de localitzar eixos d'interès de l'audiència i comunicar. És com quan no hi ha gaire aigua, regar per goteig i no per amb la manguera tirant així. Quan, en èpoques d'abundància, pàgina sencera a La Vanguardia, en èpoques de recursos molt ajustats, has de fer una comunicació més eficaç. En un entorn com l'actual de xarxes socials, de persones actuant a internet, jo puc tenir converses personals amb grups de població segmentats. Llavors, si jo tingués un grup a Facebook que es digués usuaris de la línia 1 del metro i tingués 20.000, no fans o amics, 20.000 persones interessades per la línia 1 del metro, quan jo milloro les instal·lacions a 3 estacions de la línia del metro, és un bon espai per comunicar-ho, perquè és una comunicació segmentada, eficaç i barata. Llavors, per aquí hi ha un camí. Si després, a més, aquestes 20.000 persones que m'han dit que són usuaris de la línia 1 del metro m'accepten que tinc una proposta de valor i m'accepten donar-me una adreça de correu electrònic o un compte a Twitter o alguna manera de comunicar-me directament amb ells, jo puc començar a fer el que en màrqueting en diuen màrqueting relacional i el que en podríem dir comunicació personalitzada. O sigui, el jo també del TMB, hi ha la tira d'empreses, en teoria, molt més potents en màrqueting i en teoria molt més potents en recursos i en teoria molt més expertes en comunicació que tenien que
prendre nota. Vull dir, la decisió d'abandonar canals generals per anar a màrqueting relacional és tendència, és el que farà tothom. I no tothom ho està fent. A Barcelona, TMB és el que ens mou.